Serra de Perenxissa de Torrent. És la primera repoblació que es fa així en 40 anys i també la més important de la història d'esta muntanya. Els pròxims anys creixeran més de 15.000 arbres d'espècies autòctones. Són imatges del 1957, quan la Serra de la Perenxissa de Torrent va patir l'última reforestació. Ara, 40 anys després, este pulmó verd torna a ser repoblat de pins, carrasques i palmitos. És la major reforestació de la història per a esta serra, on s'han plantat més de 15.000 arbres. Creiem que és necessari millorar la qualitat de la serra i per evitar l'erosió se planten estos sobre 15.000 arbres de plantes autòctones. S'ha utilitzat l'última tecnologia en reforestacions, fet que els ha permès treballar sense haver d'erosionar la muntanya. El més novedós d'esta reforestació és el mètode que s'ha utilitzat per plantar els arbres, ja que estan totalment protegits per estos tubs, per tal d'evitar que els animals que habiten a la serra puguen dañar-los. Hemos plantado el pino carrasco, el carrasco y la encina. Mientras que uno hace el agujero, el otro pone el pino, lo enterramos, le ponemos unos protectores. En poques setmanes, la Perenxissa tindrà més vegetació que mai, tota una restauració paisatgística per a esta serra de Torrent.